La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, Vicent, benvingut. Hola, gràcies. Tècniques narratives, curiositats, de tot. Informació. Avui parlarem d'informació. Un relat literari, qualsevol novel·la que tinguem entre les mans, encara que no ens ho semble, no ens ho ha de semblar, de fet, té una quantitat ingent d'informació. Avui parlarem de com es gestiona aquesta informació. Necessitem conèixer els personatges, necessitem conèixer els llocs, parlo ara des del punt de vista dels autors, sí. Necessitem conèixer moltíssimes circumstàncies històriques, socials, costums, etc., per fer-nos una idea molt completa del món que volem crear. I això, tota aquesta informació que ocuparia volums i volums i volums, cal saber gestionar-la bé per atraure-li el màxim partit possible. I com ha d'organitzar tota aquesta informació un autor per a no ofegar el lector, no sepultar-lo en milions de dades? Que ja passa. Alguna volta. Doncs hauria de donar resposta a dues qüestions bàsiques. La primera hauria de saber discernir quina informació és essencial per al relat, i aquesta introduir-la, i quina no és essencial, no cal, i per tant rebutjar-la. De tota la que necessita, tota aquesta informació és necessària per escriure, el que passa que no tot ha d'estar dins del text. Una vegada resolta la primera qüestió, hauríem de decidir com distribuïm la informació que sí que hem considerat essencial. Però el millor serà que escoltem un expert en la matèria per anar introduint-nos. Clar, perfecte. La part escrita de tota novel·la és només una secció o fragment de la història que conta. Aquesta, desenvolupada completament, amb l'acumulació de tots els seus ingredients sense excepció, pensaments, gestos, objectes, coordenades culturals, materials històrics, psicològics, ideològics, etc., que pressuposa i conté la història total, inclou un material infinitament més ampli que l'explícit en el text i que cap novel·lista, ni fins i tot el més profús i cabalós, i amb menys sentit de l'economia narrativa, estaria en condicions de desplegar en un text. Qui ho diu, això? Això ho diu Mario Vargas Llosa en un llibre absolutament impagable per als aprenents d'escriptors que es diu Cartes a un joven novel·lista. I parla d'això. Si ara volguérem descriure l'estudi en el que estem, i volguérem descriure-la amb tots els detalls, necessitaríem molt més que els volums de l'Enciclopèdia Britànica. Ja I això no ho podem fer, perquè no n'hi hauria, entre altres coses, ni autor que ho resistira ni lector que ho aguantara. Per tant, el que hem de fer és ser capaços de trobar que aquells elements essencials que donen idea de la totalitat de l'estudi en el que estem. És a dir, que un lector que no està així amb nosaltres, a partir de la nostra informació, siga capaç de reproduir sempre d'una manera aproximada l'estudi o el que vulguem transmetre-li. Clar, això té dos cares. D'una banda, hem de saber triar molt bé la informació, i d'una altra banda, aquesta informació ha de ser suficientment significativa per a que vagi més enllà, és a dir, perquè el lector puga anar més enllà. Per aconseguir-ho, haurem d'observar 5 principis que, si vols, els enumerem. El principi de rellevància, el principi d'oportunitat, el de necessitat, el de no redundància i el d'organització. I ara, si vols, en parlem un poc. 5 com és el periodisme, però no tenen res a veure. Comencem per la rellevància? Comencem per la rellevància. És el principi bàsic i fonamental, i de fet ja n'hem estat pegant-li voltes, no? Bé, si el relat, com hem dit, és una part del total de la història, que és molt més complexa, és important que escollim per narrar-la aquells fets més significatius. Quins són? Són aquells sense algun dels quals el lector no podria seguir el fil de la història. És a dir, cauria, és que es perdria, es desorientaria. Sí. Que a més han de ser els que donen una millor idea de la totalitat d'aquest món del que parlem. Si la tria que fem és adequada, la part oculta que té tota història estarà implícita en el text, i el lector disposarà d'indicis suficients per completar-la, evidentment a la seva manera, però d'una manera bastant aproximada al que nosaltres com a autors volem. Vale, és el de rellevància, trobo que el tinc clar. El següent, principi d'oportunitat. En efecte, n'hi ha moltes narracions, en especial les novel·les i els textos més llargs, que inclouen el que podríem dir informació no indispensable, és a dir, no indispensable per a seguir aquest fil del que estàvem parlant, però que sí que està justificat que la incloguem sempre que es donen algunes circumstàncies. I especialment en relats breus és més complicat, però en la novel·la, que té un grau de tolerància major, aquest fet es dona d'una manera més habitual. El que no hem de fer és a dir, hem de considerar si realment això està justificat, i en tot cas no hem de caure en la temptació d'abocar-hi tota la informació, perquè si no es passarà, com diu Javier Marías,
diu que l'excés documental, i cita literalment, són totes aquelles coses superflues amb què els lectors s'avorreixen i els autors creuen lluir-se. Molt ben dit. Clar, l'excés d'informació el que fa és diluir la trama, difuminar-la, no? Fa que la perdem de vista. I per tant, si perdem de vista la trama, cau la intensitat, el text es torna molt més tediós i per tant la conclusió a la que pot arribar el lector és deixar el llibre, és a dir, matar el text. Enganxar a córrer. Així que el segon vaig a resumir. No intentes demostrar tot el que saps i supedita l'aportació de dades a la conveniència del relat. No sé per què m'he enrotllat. Has vist? No. I el tercer? El tercer és el principi de necessitat. És a dir, més enllà del fil imprescindible poden haver referents que el lector, perquè són d'una altra època, perquè pertanyen a un món que no és el que coneix tot el món, etc., necessitem posar en context al lector. Especialment si el volum d'informació que necessitem per informar de manera suficient el lector és abundant, el que haurem de fer és intentar integrar-lo en la història de manera subtil. Per exemple, tenim una sèrie d'informacions que hem tret de la Wikipedia, posem per cas, i que necessitem introduir. Doncs no les posarem tal com estan en la Wikipedia. Podem aprofitar una conversa entre dos personatges o un excurs subtil del narrador. En tot cas, el que no hauríem de fer mai és oferir-la en bloc, com si l'haguérem treta literalment de la Wikipedia. És a dir, allò seria el que anomenaríem totxo documental. Això ho hem d'evitar de totes. Hauríem de subratllar això de subtil, crec jo. Sí, amb dues ratlles i en roig. Perquè de vegades bé. Passem al quart, que és el principi de no redundància. En efecte, no hem de tindre el millor concepte possible del lector, i això és una màxima que cap autor no pot oblidar. I per tant no hem de repetir la informació que ja li hem facilitat al lector. Hem de considerar que el lector és suficientment llest, suficientment intel·ligent com per haver-la retinguda. No el podem tractar com un xiquet malcriat que ha d'estar repetint-li tot el temps les mateixes coses. Sí que podem remarcar algun aspecte que considerem especialment determinant, però ho hem de fer i tornarem al mateix adjectiu de manera subtil, sense que el lector tinga la sensació que li estem tornant a repetir el que ja li hem dit, no? Si ho fem, si tornem a explicar constantment el que el lector ja coneix, o fins i tot si li assenyalem, li remarquem coses que el lector és capaç de deduir per ell sol, la conseqüència serà que l'avorrirem. O encara pitjor, que se sentirà tratat d'estúpid, no? Perquè pensarà que nosaltres no tenim clar. Aleshores probablement ens tornarà el llibre, ens deixarà el llibre. Posem, si vols, un exemple. Imaginem un text en el que anem a descriure la jornada inacabable d'una treballadora, d'un treballador d'una indústria, d'un supermercat, d'on siga. Que si matina molt, que si va corrents a la feina, que si allà no paren, que ara reposar no sé què, ara un ratet a la caixa, ara anem així perquè falta no sé què, ara transportem. Després de tot això i un espai molt breu per dinar i tota la vesprada continuant amb la feina, arriba a casa, fa les feines que encara queden pendents de fer a casa i ja molt tard cau desplomada al sofà. Jo crec que el lector ja s'ha fet una idea suficient de que el nostre protagonista està molt cansada o molt cansat. Jo crec que sí. No cal que li diguem una frase que molts autors que no confien massa ni en les seues possibilitats ni els lectors dirien, acabarien concloent, clar, és que estava molt cansada, no? No cal, això no cal. Això és un error absolutament imperdonable que delata o bé desconfiança en les pròpies capacitats, és a dir, pensem que no hem transmès allò que volem transmetre, o bé, el que és pitjor, desconfiança en les capacitats del lector. Jo com a lectora crec que tens tota la raó, és que fa ràbia, I tant, fa ràbia, dius que ja ho he comprès, deixa-ho estar i passa a la cosa següent. Bé, anem al cinquè principi. El darrer és el principi d'organització. La vida quotidiana, la realitat es regeix pel temps cronològic i no té una lògica massa correcta. En canvi, un relat ha de tindre una certa lògica interna i sobretot uns criteris d'eficàcia. És a dir, la cronologia ens pot servir o pot no servir-nos, dependrà del cas. El cas és que hem d'ordenar la informació en funció dels objectius que perseguim i no necessàriament de la cronologia. En una novel·la de misteri, per exemple, ordenarem la informació que anem a facilitar ocultant-ne una part, perquè si no, no tindrem misteri. I aquesta part n'anirem desvellant a poc a manera d'aproximació paulatina, no? Si volem ressaltar, per exemple, un fet concret d'una biografia d'un personatge, probablement començarem en aquest punt de la seva biografia. No estem obligats a començar pel seu naixement. En tot cas, l'obra estarà determinada per l'ordre que decidim i això condicionarà la tria de fets que anem a explicar, la posició en la que ubiquem cada un dels fets i fins i tot el grau de detall amb què els expliquem. Per què? Perquè un correcte desplegament de tota aquesta informació és clau per a mantenir viu l'interès del lector.
i, si de cas, com que jo he parlat molt, podem escoltar un dels mestres. Un mestre que vol parlar, el tenim així. Hem gravat un fragment. Va, escoltem-lo. Per què van a matar Ole Anderson? Què els ha fet? No ha tingut mai l'oportunitat de fer-nos res. No ens ha vist mai. I ens veurà una sola vegada? Va dir Al des de la cuina. Llavors, per què van a matar-lo? Va preguntar George. Ho fem per a un amic. És un favor. Noi viu. Calla. Va dir Al des de la cuina. Parles massa. Bé, he de divertir al noi viu, no? Noi viu? Parles massa. Va dir Al. El negre i el meu noi viu es diverteixen sols. Els tinc lligats com una parella d'amigues al convent. He de suposar que vas estar en un convent. No se sap mai. Tu m'explicaràs? No t'explicaré moltes coses. Te diré, en tot cas, que el fragment pertany a un relat molt, molt recomanable d'Ernest Hemingway. Ell era el mestre que ens parla de com aportar la informació que necessita el lector i deixar que la imaginació del lector faci la resta. Es diu Els assassins. Sí, es diuen Els assassins, no ho he dit. El que va descobrir en un dia escrivint Ernest Hemingway és que si suprimia una de les informacions aparentment impossibles de suprimir en un relat, en aquell cas que el protagonista es penjava, és una informació de molt de calat, i treballava a partir d'aquesta premissa, el que aconseguies és un tipus de relat en el que el lector s'havia d'implicar a fons intentant discernir aquell aspecte. Passava, clar. És com si anàrem forejant la informació que ocultem, anant donant algunes pistes però no l'esmentem d'una manera directa. Els assassins, de fet, n'hi ha en tot el relat, no sols en el fragment que hem escoltat, n'hi ha dues preguntes que no troben resposta d'entrada, no? Per què volen matar Anderson, els sicaris que hem escoltat, i per què Anderson aparentment no farà res per evitar-ho. Això no ens ho respon el relat, Hemingway ens dona alguna pista, però som nosaltres que hem de completar la informació. I et fa treballar, Hemingway, Això és bo. Això vol dir que el lector s'implica, clar. Fins a la setmana que ve, però ara m'ho expliques, perquè jo no entenc res d'este fragment. Jo no sé si ho entes molt, tampoc. Adéu, Vicent. Adéu.